El grup de folk català, El Poni Pissador, denuncia que una banda britànica els ha copiat almenys 6 cançons. Escoltin, per exemple, aquest solo, que és l'original del Poni Pissador. I ara comparem-lo amb aquest solo del grup anglès The Old Time Sailors. No s'hi nota cap diferència. I això passa amb molts altres arranjaments musicals. El Poni Pissador és un dels grups més singulars de casa nostra. Amb una identitat inconfusible barregen música tradicional d'aquí i d'allà. Per això és fàcil identificar quan una cançó d'una altra banda s'assembla una mica massa a un tema seu. Així sona Dolores, un tema del Poni. I així sona també Dolores, penjada a Spotify per Old Time Sailors. Un grup amb una vintena de músics que els dobla en seguidors a xarxes i que toca pels festivals més importants del Regne Unit, com el Glastonbury. Si en el rap tothom sap que no agafes la lletra d'algú altre i en el jazz no copies el solo d'algú altre, en el folk les cançons i les tonades són les mateixes una mica per tothom, de manera que els arranjaments musicals que tu facis és l'única part que queda de la teva veu i de la teva proposta artística. I no són només els arranjaments, també la posada en escena durant els concerts. I bàsicament el que vam fer va ser posar-nos en contacte, demanar que se'ns acredités aquesta feina. Ens van dir que sí, però vam veure que no, llavors una mica la cosa ja es va anar com enterbolint una mica fins al punt que vam arribar on estem ara. El vídeo de YouTube en què exemplifiquen tot aquest plagi s'ha omplert de comentaris d'antics membres de la banda Old Time Sailors. Expliquen les condicions laborals precàries en què es treballa. Tots denuncien un patró comú. El capità, el líder de la banda, fitxa per a cada temporada músics, la majoria argentins, com ell, sota la promesa de treballar 6 mesos al Regne Unit amb allotjament i dietes incloses. La realitat que es troben els músics són jornades eternes, abús de poder i impagaments. Uns quants d'ells han interposat una demanda col·lectiva a l'Argentina. Recibí una amenaza, castigos, y nosotros no teníamos plata ni cobrábamos. Una vez terminada la gira les pagamos, tampoco lo hicieron. Y lo único que atiné a hacer, lamentablemente, fue pedir un préstamo al banco para poder sacar mi pasaje de vuelta. Me arruinó. Tengo una deuda millonaria con el banco. Un estrés muy grande. Sufrí un principio de ACV, accidente cerebrovascular.